I tu? Què vols fer amb el teu futur? Vaig arribar aquí perquè jo vaig fer disseny de moda i tenia una mica aquesta assignatura pendent de tocar la pell. Les sortides professionals d'aquest cicle estan vinculades al sector de la moda, parlem de l'accessori de moda, amb pell i amb altres materials també, i a part d'això pot treballar també amb el sector de l'automoció. A banda, una de les sortides professionals és l'àmbit de la salut, on també es poden fer pròtesis amb pell, etc. Doncs he après a treballar la pell, als diferents tipus de pell, a les tècniques que m'han portat a obrir un món en el disseny molt ampli, perquè m'ha ampliat els coneixements i les possibilitats 1000.